Esponellà ja té una ordenança que regula els pisos d'ús turístic del municipi. Dilluns passat es va acabar el període d'exposició pública i al no rebre cap al·legació, la normativa va quedar aprovada definitivament. La nova ordenança recull la normativa catalana que ha dictat la Generalitat de Regulació dels Pisos Turístics, però també es marquen els límits que s'han de seguir dins el municipi per evitar que tots els habitatges quedin concentrats en un sol poble. És per això que s'han marcat uns topalls per cada nucli de municipi. D'aquesta manera, Esponellà i Batllori, les vivendes d'ús turístic no poden sobrepassar el 10%. A Santenys no poden ser més del 7% i a Vilert el topall és del 10%. De fet, a Vilert ja s'hauria arribat a aquest topall. L'alcalde d'Esponellà, David Joan, ha explicat que amb aquests límits es vol evitar que el nombre d'habitatges d'ús turístic creixi fins a nivells que puguin suposar problemes de convivència o de gestió de serveis. La nostra idea no és que no es pugui fer habitatge d'ús turístic al municipi d'Esponellà, sinó que es faci d'una forma ordenada, d'una forma regulada. De fet, amb els límits que hem posat, doncs, encara hi ha espai per poder fer habitatges d'ús turístic al poble d'Esponellà i també al poble de Santenys. No això a Vilert, que sí que ja el teníem doncs, bastant complet d'habitatges turístics i ja no se'n podran fer més. Aquesta ordenança es complementarà amb la nova ordenança de convivència ciutadana que s'aprovarà properament. La normativa serà una revisió i actualització de l'ordenança que regulava alguns comportaments a la via pública i que es va fer a finals dels anys 90. I que regulava molt doncs, això, embriaguès al carrer o doncs, pintades o fer malbé mobiliari urbà. I llavors l'hem actualitzada i hem afegit doncs, moltes coses que han sortit en aquests últims 20 anys, sobretot això relacionats amb convivència, amb sorolls, amb ús d'equips de so. I per tant, doncs, és una ordenància molt més útil a com funciona la relació entre veïns ara mateix. L'ordenança de regulació dels pisos d'ús turístic també marca els usos que poden tenir aquests allotjaments i estableix que tant el propietari com els arrendataris de l'habitatge hauran de declarar que coneixen i compleixen l'ordenança de convivència ciutadana.